Hallo, avui us porto diferents verbs per dir netejar. Comencem, però, amb el verb endreçar, que és aufräumen. Com bé sabeu, aquest verb és separable. Si el conjuguem en passat seria räumte auf und hat aufgeräumt. I en un exemple podríem dir ich räume zweimal pro Monat mein Zimmer auf. Oder ich räume mein Zimmer zweimal pro Monat auf. Per tant, endreço 2 vegades al mes la meva habitació. Hi ha un altre verb semblant a aufräumen, que és abräumen, també separables, conjugarà de la mateixa manera però canviant el prefix, per tant, räumte ab und hat abgeräumt, i significa desparar la taula, per tant, treure les coses de la taula. Aquest verb, al contrari, parar la taula, ja sabeu que és el verb den Tisch decken, no? Cobrir la taula, parar la taula. Per tant, den Tisch decken, parar taula, den Tisch abräumen, desparar la taula. Un exemple amb el verb abräumen seria nach dem Essen haben die Gäste den Tisch abgeräumt. En alemany tenim 3 verbs per expressar netejar. Reinigen, sauber machen und putzen. Tots 3 verbs signifiquen el mateix i els he posat en aquest ordre perquè és l'ordre de més formal a més informal. És l'única diferència que hi ha entre els 3 verbs. Comencem, per tant, per reinigen. El verb en passat seria reinigte und hat gereinigt i és el verb que es fa servir en un format més oficial. Per tant, és el verb més formal que podem trobar. Un exemple d'això seria, per exemple, quan ens comprem un microones i ens hi va un paper en què ens indiquen com s'ha de netejar per primera vegada aquell microones que t'acabes de comprar. En aquests papers hi podríem trobar la frase Bevor Sie Ihre Mikrowelle reinigen, lesen Sie die Gebrauchsanweisung, da manche Mikrowellen ein eigenes Reinigungsprogramm benötigen. Per tant, abans de netejar el microones, llegeixis les instruccions d'ús perquè alguns microones necessiten o requereixen un programa de neteja especial, propi, no? Especial. Per tant, ja veieu que és un context molt formal, és el context en què trobareu les instruccions d'ús. El segon verb que trobem és el verb sauber machen. Aquest verb el podeu trobar escrit junt o separat. S'aconsella escriure'l separat. Per tant, les seves formes de passat són machte sauber und hat sauber gemacht. Torna a significar netejar i en aquest cas sauber machen no és ni formal ni informal. És el que trobem en el mig d'aquest podi, no? És la posició del mig, ni molt formal ni molt informal. Si busquem un exemple amb el verb sauber machen, podríem dir Mach dir bitte die Schuhe sauber, bevor du reinkommst. Per tant, neteja't les sabates abans d'entrar. L'últim verb que trobem és el verb putzen. Putzen potser és el verb que heu sentit més, és el verb més informal de tots 3 que hem dit, i les formes de passat són putzte und hat geputzt. Aquest verb significa netejar, però també en alguns contextos significa rentar, no? Potser coneixeu l'expressió sich die Zähne putzen, rentar-se les dents. Per tant, si tu en una frase dius ich habe mir die Zähne geputzt, significa m'he rentat les dents. No és el verb netejar, és el verb rentar. Però putzen significa també netejar, quan diem, per exemple, morgen werde ich die Küche putzen, no? Demà netejaré la cuina. Per últim, m'agradaria explicar-vos 3 o 4 paraules relacionades amb aquests verbs que acabem de veure que signifiquen netejar. El primer és la paraula oficial per dir servei de neteja, per tant, una persona o grup de persones que netegen espais, sigui casa teva o una oficina o un espai públic. I aquesta paraula és die Reinigungskraft, és femenina i la forma del plural és Kräfte, Reinigungskräfte, o sigui, umlaut a la i al final de tot. És el nom oficial i, per tant, si
hi ha alguna oferta de feina perquè algú treballi com a servei de neteja, faran servir aquesta paraula. Ara bé, també podeu sentir que una persona que es dedica a netejar un espai se li digui Putzmann oder Putzfrau. Putzmann serà masculí, Putzfrau serà femení. Per tant, podeu sentir arbeitete als Reinigungskraft oder Putzmann auf der Bank. I les dues últimes paraules que volia comentar avui relacionat amb aquest tema són les paraules Putzfreak o Putzfimmel. Les dues són masculines i signifiquen el mateix i és una persona obsessionada amb la neteja. Les dues paraules són abwerten, això significa que són despectives. No és positiu que algú digui que una altra persona és un Putzfreak o Putzfimmel. I fins aquí el vídeo d'avui, que vagi molt bé. Ciao, ciao, tschüss!